tota la secundària, i la veritat és que l'educació que he rebut aquí ha sigut molt gratificant. Hola, soc la Maria, soc la professora d'Economia d'Empresa. Ara estem fent una classe d'Economia d'Empresa amb els alumnes de primer de batxillerat que han triat la modalitat del social. Hola, em dic Isabela y soy de Venezuela. Llegué el curso pasado, en cuarto de la ESO, al Instituto Ernest Lluch. Estic en aquest institut perquè m'inspira confiança, és un bon institut i ara mateix estem en l'assignatura de literatura castellana. A l'Institut Ernest Lluch de Cunit oferim les 4 modalitats de batxillerat, que són el social, l'humanístic, el tecnològic i el científic. A més, també fem una gran tasca orientativa per a aquells alumnes que entren de quart a primer de batxillerat i també totes les sortides acadèmiques i laborals que tenen després de segon de batxillerat. Que vaig elegir aquest institut perquè em van parlar molt bé del professorat i la veritat que tinc molt bona relació amb tots els professors.